El Teatre Ateneu Igualadí ha acollit aquest passat diumenge 2 de juliol un doble emotiu concert de gospel, un espectacle conjunt entre dos cors de Catalunya. Per una banda, l'Igualada Gospel Choir, dirigits per Pau Sastre, i els Gospelians de Girona, dirigits per la vegenca Carol Green. Amb dos cors han unit les seves veus en una funció única a Igualada. 250 persones van assistir en aquest espectacle, que va comptar amb 80 cantaires sobre l'escenari. Entre les dues agrupacions, a banda dels dos directors mencionats, hi havia també dos pianistes, Oriol Pi de la Serra i Nico. La coral igualadina va poder interpretar cançons com Em Voló, amb la col·laboració de Nil Centelles a la percussió, o Take Me Back. Per altra banda, els gironins van captivar el públic amb So Good o He's Gonna Work It Out, entre d'altres. Del concert en destaca la felicitat de l'Igualada Gospel Choir per haver organitzat aquest certamen en el seu quart aniversari. Una formació molt jove, ja que va néixer ara fa 4 anys en un moment a tocar de la pandèmia de la Covid-19. Així mateix, el concert es va voler dedicar a un company de la coral que no hi ha pogut assistir per problemes de salut. Un concert amb molta participació del públic, sobretot al final, amb el tema Take Me Back.